Sí, un any més, el segon any ja consecutiu en este seminari d'educació física, de tots els professors d'educació física de Vila-real que s'organitzen per a poder desenvolupar durant tot l'any l'esport escolar, una activitat que hem recuperat des de l'Ajuntament de Vila-real en la que participen milers de xiquets i que des de luego pues, per a nosaltres en esta marca de Vila-real, ciutat de la salut i de l'esport, és fonamental l'inculcar, l'afavorir la participació dels més joves en una activitat tan saludable que millora la qualitat de vida i tan interessant per a la nostra ciutat com a marca de present i de futur. Ens queda donar l'enhorabona al Seminari d'Educació Física de Vila-real, en el que ara agrupat a tots els col·legis de Vila-real per a fer una jornada de convivència i, com no, utilitzant l'esport. Avui ens trobem amb 640 xiquets i xiquetes de totes les escoles de Vila-real en la nostra instal·lació municipal. El que fan és crear equipos, enguany han creat equipos per països i els col·legis se mesclen, escoles se mesclen per a que puguen conviure durant tot el matí i conèixer també xiquets i xiquetes d'altres col·legis, no? Els que veuen dia a dia en les seues aules. Jo vull felicitar a este seminari de professors d'educació física de Vila-real, al Servei Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Vila-real, en els nostres becaris, en els nostres tècnics, que se volquen per a fer activitats que cada vegada fan que la ciutat avance i que puguem estar orgullosos d'aquesta marca nostra de ciutat de la salut i de l'esport. I més a més, un cap de setmana en el que celebrem també la Liga Promis, de la Morena, sí, fent promoció en tota Espanya a través de la Sexta, de la nostra ciutat de Vila-real, en aquesta marca de ciutat del futbol, en el que tots els equips de primera divisió, els presidents, l'assemblea de la Lliga que s'està celebrant així, de tota Espanya, dels clubs de futbol estan així, no? I per tant demostra que aquell projecte que vam iniciar fa ja un temps de Vila-real Ciutat del Futbol i de Vila-real Ciutat de la Salut i de l'Esport és una realitat, està així. En definitiva, donar-li l'enhorabona i l'agraïment a tots els mestres d'educació física de totes les escoles de Vila-real i als tutors de sisè que han fet l'esforç per a que xiquets i xiquetes puguen gaudir d'un dia de convivència fent esport.